ara, Lluís. Vale. Bona tarda a tothom. Em sentiu bé? Sí? A veure, intentaré, atès que són les 4 de la tarda i tots veniu de dinar, no avorrir-vos massa. A més, ho dic també perquè quan he arribat m'he trobat aquest rètol que m'ha animat a l'hora de fer estadística, atès que 9 de cada 10 estudiants consideren que l'estadística és avorrida. I és que, a més, sóc químic, amb la qual cosa ja tinc totes les joies agafades. Bé, ja més seriosament, voldria agrair al CREAMAT no el fet de que hagi organitzat tot això, que tot això ja em sembla fantàstic, sinó el fet de que per primera vegada en molt temps no hagi col·locat el bloc d'estadística i propietat l'últim. Perquè normalment aquest bloc sempre està l'últim, amb la qual cosa la gent s'oblida d'ell, la gent no l'utilitza, amb la qual són sempre eines que queden aparcades a darrere de tot. Per tant, gràcies a la CREAMAT en aquest sentit. Bé, aquí teniu l'estructura de la presentació. En principi, encara que siguin 4 apartats, l'estructura bàsicament serien 2. L'última part serien les activitats. No us presentaré les activitats una per una. Jo crec que estan penjades en l'arc, per tant, podeu entrar-hi sempre que vulgueu. Per tant, en aquest sentit, podeu anar mirant, remenar-les, tocar-les, fer el que vulgueu amb elles. El que sí que us faré una mica de presentació de quins són els objectius que pretenc treballar amb cadascuna de les 10 activitats que he desenvolupat i coses, possibilitats d'ampliació. Ja anirem veient una miqueta com van totes. I els 3 primers apartats el que representarien d'alguna manera és la gènesi, o sigui, les idees bàsiques que m'han portat a desenvolupar aquestes 10 activitats de la manera com les he desenvolupades i no d'altra manera. Si de cas comencem per quina estadística, la primera pregunta que em vaig fer a l'hora de desenvolupar les activitats és quina estadística i quina probabilitat vull fer a primer d'ESO. La idea fonamental a l'hora de plantejar-me la resposta d'aquesta pregunta és que a mi m'agradaria que els nanos, sobretot els nanos de primer d'ESO, quan sortissin fossin capaços de ser uns bons usuaris de les dades, fossin capaços d'analitzar dades, veure les ofertes 3x2 del súper, per exemple, veure ofertes 2x1, i fossin capaços d'analitzar la realitat, ser capaços de ser crítics a totes aquestes informacions. Per tant, hi ha un element important que em semblava molt important, que era innecessari, que és el fet que aquests nanos han d'aprendre a treballar amb dades. Era primer d'ESO, per tant, el que no pretenia en cap cas és que ens fessin grans càlculs matemàtics, sinó que el que pretenia és que fossin crítics amb les dades que els hi presentàvem. Per tant, era important que comptessin amb dades i era important que comptessin amb la manera com es presentaven aquestes dades. Comptar amb dades ho interpreto en 2 sentits, en el sentit operatiu i en el sentit que són un element important per a la societat en la que ens toca viure. Per tant, un que no entengui el funcionament de les dades o l'ús que es fan les dades als mitjans de comunicació són nanos que poden ser poc crítics amb el sistema en el que es trobaran. Dins d'aquest aspecte, el segon apartat que m'interessava era, evidentment, veure una dada fixa en un moment determinat no deixa de ser una fotografia. Per tant, el que m'interessava sobretot era com variaven aquestes dades. I després com podíem quantificar aquest canvi que havíem manifestat, aquest canvi que havíem apreciat. I per acabar, un dels aspectes que em semblava com més important a l'hora de tenir en compte, i això té molt de retruc amb les activitats que es plantegen, per tant, l'explicació és un dels elements fonamentals que demanen aquestes activitats. Per tant, l'explicació del canvi és un dels elements primordials en les activitats que desenvolupem. Per exemple, fer-vos una idea. Per fer-vos una idea del que vull dir amb això. Ahir al vespre, xafardejant per internet, vaig agafar un diari de 20 minutos, un d'aquests gratuïts que estava penjat a la web, per tant, és un diari que la major part d'estudiants ara o d'aquí uns anys tindran accés de manera gratuïta. Vaig trobar un estudi estadístic fet per a una universitat anglesa de Pittsburgh que deia, dins de l'apartat Belleza i Salut, era de l'any 2007 i deia, les mujeres con curvas pueden tener hijos más inteligentes que las de cadera estrecha. Era un estudi estadístic perquè, de fet, havien enquestat 16.000 dones i nenes i havien arribat a aquesta conclusió. No entro a valorar si això és cert o no. No m'envereix cap criteri. Però el que sí que m'agradaria és que després de l'estadística i de les dades que fem treballar els nanos, fossin capaços de llegir un titular d'aquests d'un diari i ser crítics, i discutir-lo, i plantejar-lo, plantejar dubtes, i escolta, i això com ho has fet, i això d'on t'ho treus, i quines són les bases i les fonts amb les quals surten d'aquí. Per tant, quan em plantejo quina estadística i quina probabilitat és aquesta que vull fer primer d'ESO, l'encamino bàsicament en aquests aspectes. Activitat que m'ajudi després a fer nanos crítics respecte a la informació amb dades que se'ls dona. Clar, però per fer això el que necessito és activitats. Per tant, busco activitats amb determinades característiques. Busco activitats que em permetin treballar la competència matemàtica. Aquí us he posat les subcompetències. NIS parla de la competència matemàtica i estableix 8 subcompetències.
que serien aquestes d'aquí. No, no vull intervenir-hi, no vull entrar-hi, us ho podeu mirar. Però en principi el que m'agradaria és que fossin activitats on els nanos pensessin matemàticament, raonessin, fossin capaços d'establir models matemàtics, fossin capaços, sobretot, que és la part que ara m'interessa més, comuniquessin totes aquelles experiències, aquells dubtes, aquelles qüestions que se'ls plantegen, i sobretot, evidentment, estem en estadística, doncs que fossin capaços d'utilitzar eines matemàtiques útils a l'hora de fer això. Jo no he entrat massa en el que serien els paràmetres estadístics clàssics. Ho he deixat, és un apartat que l'he deixat en blanc. Vull dir, no he entrat en càlculs de mitjanes aritmètiques, de medianes, de modes, de res per l'estil. He interpretat com a paràmetres, com a eines estadístiques, sobretot les que poden disposar ells, i sobretot els gràfics i les taules per a la representació de dades. Dit això, vull també activitats que em permetin treballar a diferents nivells i de diverses maneres. I això m'ho plantejo en tres aspectes. A l'aula, i normalment hi tenim entre 25 i 30 alumnes. Cada vegada més anem cap a 30 alumnes i la diversitat d'estudiants que tenim allà és important. Per tant, les activitats, el que busco és donar la possibilitat de que la diversitat d'estudiants pugui realitzar-les, cadascun als diferents nivells. D'alguna manera seria repescar allò que havien dit abans de que matemàtiques per tots, però no totes les mateixes matemàtiques, d'alguna manera. Per tant, són activitats que d'alguna manera aquells estudiants, tots els estudiants, podran fer alguna de les coses que es plantegen en allà. Alguns podran anar més enllà, seran els més talentosos per les matemàtiques, però d'altres el que vull també és que els continuïn treballant i que puguin fer coses. Però també hi ha diverses maneres de treballar, no tots els estudiants treballen igual. Hi ha estudiants que són més hàbils dibuixant manualment, hi ha estudiants que són més hàbils utilitzant calculadores, hi ha estudiants que agafen un Excel i no tenen cap problema per desenvolupar-te una taula i fer uns gràfics. Per tant, vull que totes aquestes activitats d'alguna manera també atenguin la diversitat de materials, de maneres de treballar i d'eines que podem utilitzar. I sobretot, també, com a tercer aspecte, la diversitat de continguts de matemàtiques. Normalment, quan veus un llibre de text, veus les matemàtiques compartimentades, veus el bloc de números, el bloc d'àlgebra, el bloc de probabilitat, el bloc de funcions, són separats. Una mica el que buscàvem amb aquestes activitats és que els blocs de les matemàtiques apareixin relacionats, de manera que si estic fent alguna qüestió d'estadística, també m'hi preguin els números negatius, per exemple, o també m'hi preguin els percentatges, o també m'hi preguin les fraccions, de manera que intentar donar una visió al màxim de conjunta, màxim d'equip o de grup del que són les matemàtiques, no com coses compartimentades i separades. I també hi ha un altre aspecte que faria aquest d'aquí baix. Són activitats que sempre he buscat una ampliació. Vull dir, a les nostres aules hi tenim nanos que són molt dotats per fer matemàtiques, excepcionalment dotats en alguns casos, i són nanos que normalment el que fan és anar molt més ràpid que la resta d'estudiants a desenvolupar les activitats. Per tant, el que he buscat també en aquestes activitats és donar a aquests estudiants més dotats que la resta per fer matemàtiques la possibilitat, sense necessitat d'ampliar continguts, sinó de desenvolupar un treball molt més intens que el que fan la resta, de manera que realment aprofitin molt més el temps del que estan a les nostres aules. Perdoneu un segon, és que tinc un problema. I un últim aspecte que a mi sempre m'ha interessat és que les activitats siguin avaluables per elles mateixes. És a dir, quan un nano desenvolupa una activitat, aquesta activitat ja ens serveix com a criteri d'avaluació. D'alguna manera, totes aquestes activitats poden ser avaluables. Bé, un altre aspecte ara important és com gestionar aquesta classe. Fixeu-vos que la idea era quines estadístiques, quina veritat volia fer, el segon és quines activitats, i el tercer seria com gestiono aquestes activitats dins de la classe. Atès que poden ser activitats que les puc gestionar, les puc treballar amb ordinador o les puc treballar sense ordinador, vull dir, puc triar, ja les puc fer amb ordinador o sense. A mi sempre m'ha agradat el que seria l'aula-taller. El professor explica, però el que explica el professor és la part inicial de l'activitat. El professor el que fa és presentar l'activitat als estudiants, el professor presenta els objectius, quines eines poden disposar, com hauran de treballar, si s'han de fer en grups o s'han de fer per parelles o s'han de fer individualment, el tipus de treball, els resultats que hauran d'obtenir, i després les eines. Aquesta és la part d'explicació del professor. A partir d'aquí la feina fonamentalment és de l'estudiant. Els estudiants el que han de fer llavors a partir d'aquell moment és organitzar-se i desenvolupar les activitats. La feina del professor a partir d'aquest moment, amb el tipus d'activitat que plantejo i com a mínim el que a mi més m'interessa, és aquell on el professor el que fa a partir d'aquest moment és gestionar el desenvolupament de l'activitat per part dels estudiants. En aquest sentit, un cop el professor hagi acabat de fer això, els estudiants començaran el seu treball, normalment per parelles o en grups, 3-4 persones,
Un cop hagin desenvolupat totes les activitats que es pressuposen, en el que seria el full d'activitats de l'estudiant, el que sempre intento fer és que hi hagi un grup d'estudiants, un dels grups d'estudiants que estan desenvolupant l'activitat, que presenti l'activitat en gran grup. Vull dir, d'alguna manera, aquests estudiants el que fan és plantejar les seves troballes, les seves recerques, els seus resultats en els estudiants. Per fer aquesta presentació poden utilitzar qualsevol mitjà audiovisual. Atès que estem fent estadística, el que poden fer, per exemple, és utilitzar fulls de càlcul, gràfics, programes de presentacions, el que sigui necessari que ells considerin. Tampoc descarto el fet que puguin utilitzar una cartolina i dibuixar un gràfic aquí, també ens semblaria una activitat interessant. Poden utilitzar el mitjà audiovisual que vulguin. Un cop acaben aquesta exposició, el que m'he trobat moltes vegades és que com a professor haig d'intervenir, alguna pregunta, alguna cosa, però el que sempre procuro és que siguin els mateixos companys amb el seu treball desenvolupat els que interroguin d'alguna manera el que han dit els seus companys, de manera que siguin entre ells mateixos els que es discuteixin i els que es parlin de les activitats que han desenvolupat. I a partir d'aquí, un cop ha finalitzat aquesta activitat, evidentment sempre hi ha la possibilitat de realitzar activitats d'ampliació o de reforç en funció dels tipus d'estudiants que tinguem o d'allò que hem vist que no ha quedat prou cobert o que veiem que els estudiants necessiten més, doncs donar alguna activitat més. Aquesta seria la primera part, que serien aquells elements que m'han portat d'alguna manera a dissenyar les activitats que us presentaré a continuació. Les activitats que us presentaré, en principi, són aquestes 10, quantes cartes de cada color, les curses de cavalls, comptar lletres, conèixer el món, fer Diana, l'illa misteriosa, millor jugador de la final, joc de la ruleta, com som i les notícies en els diaris. Són activitats on utilitzo, m'agrada utilitzar jocs a les aules. Considero que el joc és un context molt interessant a l'hora de fer matemàtiques i per tant sempre que puc intento col·locar alguna activitat amb jocs a les aules. Fem una passadeta ràpida, si de cas, per les 10 que tenim. Perdó, primer us les he marcades per blocs. Això mireu-ho en calma perquè és una mica la distribució que teniu col·locada en l'arc creamat. Són els 4 blocs de continguts de l'activitat d'estadística i probabilitat i aquí seria la col·locació de les activitats relacionades en cadascuna d'elles. Ja veureu que hi ha algunes activitats que apareixen en 2 blocs, de fet és normal, n'hi ha algunes que apareixen en 3 i fins i tot si anéssim molt apurant en podíeu trobar alguna que participés en les 4 blocs d'activitats. Bé, aquesta seria la primera activitat. Quantes cartes de cada color tenim? És una activitat experimental. És una activitat que en principi no s'ha de treballar amb ordinador, es treballa amb una baralla de cartes franceses, de fet amb dues, millor. Llavors, és una de les baralles clàssiques, no té cap... Suposo que tots en teniu alguna o heu jugat alguna vegada, als nens els agrada molt perquè juguen al pòquer amb això. El que es tracta bàsicament és de treballar amb 2 baralles de cartes d'aquestes, remenar-les bé i amb una bossa col·locar-ne 20 o 30 d'aquestes cartes, entre 20 i 30, i els nanos llavors a partir de mostreigos han d'intentar anar traient cartes determinades i a partir d'aquest mostreig han d'intentar esbrinar quantes cartes hi ha de cada color a la bossa. És una activitat en principi experimental, necessites 2 baralles de cartes, amb aquestes 2 baralles de cartes el que aconsegueixes fer és una barreja d'aproximadament unes 100 cartes i llavors a partir d'aquí en seleccionem unes quantes i els nanos han d'esbrinar fent una tècnica de mostreig quantes cartes hi ha de cada color a la bossa. Per tant, aquesta seria una activitat en principi on no ens faria falta cap mena de mitjà informàtic a l'hora de fer res, sinó que la podíem treballar directament a l'aula. Bàsicament, aquests que li falta són les 2 cartes, les 2 baralles de cartes i una bossa negra on els nanos no poguessin veure les cartes que treuen. És un joc que el que fa és treballar amb una experiència, els nanos en principi se'ls planteja una experiència, per tant, els nanos fan un experiment, després n'han de dissenyar ells diversos i diversos, aquest és el cas més senzill, esbrinar si n'hi ha vermelles o negres, però podem complicar-ho més, podem utilitzar cartes, més cartes, els pals de les cartes per introduir més variabilitat, podem preguntar si són de diamants, si són de piques, si són de trèvols, amb la qual cosa anem introduint més complexitat i els nanos han de dissenyar experiments per anar millorant aquesta tècnica de mostreig que és com un element introductori al que seria l'estadística. Poden utilitzar també pals de colors, dona més variabilitat, a mesura que anem introduint més variabilitat amb més valors a la variable amb la qual treballem, evidentment estem introduint més elements de dificultat en el que han de fer els nanos, amb la qual cosa la tècnica o el treball cada vegada és més profund d'alguna manera. La segona activitat és un joc, és un joc de les curses de cavalls, és un joc que es juga amb un taulell d'aquest estil, fixeu-vos que en principi no està numerat, es juga per equips, jo normalment l'he fet jugant amb grups, equips de 2 contra 2, llavors es juga amb 2 daus, els daus normals, cúbics, numerats de l'1 al 6, sense cap mena de problema,
Aquesta fila d'aquí sota seria la fila de sortida i aquesta seria la fila d'arribada. En principi, fixeu-vos que això està en blanc, perquè en principi aquí el que hi han d'anar són els possibles resultats dels daus. Per tant, aquí començarem el 2, 3, 4, fins al 12, que són els, els possibles resultats que obtenim quan llancem el dau. La primera feina que tenen els estudiants quan desenvolupen això és esbrinar quines són aquests valors de sortida que han de representar. A partir d'aquesta decisió, el que fan després és col·locar-se, ja decidit les seves posicions de sortida, col·loquen les fitxes a cada lloc i van avançant. Si surt un 7 de suma dels daus, doncs la fitxa que està en el lloc número 7 avança un, i en principi van arribant fins a dalt. En principi, aquesta seria una manera introductòria al que serien els elements de probabilitat, perquè bàsicament el que estem llançant és veure quina és la probabilitat de sortir 2, la de sortir 3, la de sortir 4, la de sortir 5, fins a la de sortir 12. En principi, ja sabeu que té l'aspecte una mica que tindria això en funció dels casos possibles i els casos totals que hi ha disponibles. Ens permet diverses possibilitats. En aquí podem utilitzar daus diversos. A mesura que introduïm daus diversos en l'activitat, el que anem fent és introduir una altra vegada graus de dificultat. No cal que utilitzem només daus cúbics, podem utilitzar un dau cúbic i un tetraèdric, o un dau tetraèdric i un octaèdric. Diferents possibilitats, amb la qual cosa els resultats de sortida van sent cada vegada diferents, amb la qual cosa el joc cada vegada es pot fer diferent, es pot complicar d'alguna manera, d'alguna mica més. Hi ha una altra possibilitat, fins i tot, que és el fet d'utilitzar aquestes fustes d'aquí decorades. En els jocs antics, quan els jugadors no disposaven de daus, el que feien era utilitzar varetes de fusta com aquesta i el que feien era decorar-les. Llavors, a partir de la funció de la decoració que sortia quan les llançaven, podien avançar o podien obtenir un determinat resultat. Per exemple, si us fixeu en aquestes d'aquí són d'un joc que està a la web de l'Illuminations, del National Council Teachers of Mathematics, i és el mecanisme de llançament dels valors en un joc que es deia Sticks and Stones. Llavors, si us fixeu, per exemple, són aquestes tiretes d'aquí, serien les tiretes de fusta que tenim aquí, i en funció de la cara que queda cap amunt o la que queda cap avall, el que anem fent és obtenint diversos valors que tindríem marcats aquí. Aquest és digital, per tant, bueno, és un applet, per tant, si feu clic aquí va canviant la posició i llavors el que cal és ajustar. Per tant, aquí també tindríem altres possibilitats a l'hora de fer coses. Podem utilitzar-ne 3, 4, 5, amb la qual la introducció dels diagrames d'arbre a partir d'aquest tipus de joc, evidentment, la tenim molt clara i la tenim pràcticament feta. Aquesta seria, i evidentment podem combinar també altres operacions. En principi el que es tractava és de sumar els daus, però podem restar-los. Ells també poden dissenyar el tipus d'operació que volen fer a l'hora de fer coses, amb la qual cosa poden obtenir gràfics diferents. Si a més els hi preguntem què passaria si allarguéssim aquestes files d'aquí fins a 100, podem estar introduint percentatges també a partir del joc aquest que estem plantejant aquí. No l'he trobat per internet el joc aquest, però imagino que si es busqués no seria difícil de trobar. Aquesta tercera activitat, comptar lletres, és una activitat... A mi sempre m'havia agradat interessar avaluar els textos, les lletres que utilitzaven, les paraules que utilitzaven, però d'alguna manera haig de reconèixer que comptar lletres en un text és francament avorrit i aconsegueixes que els nanos realment sentin això que diu aquí, que les estadístiques són avorrides. La informàtica ens permet moltes coses i una d'elles és l'ús d'aquest programa que es diu Word Creator, és gratuït, que no lliure, és gratuït, el seu autor és, bueno, ho tinc penjat a la pàgina de l'Arc, està penjat allà, i llavors és un programa molt interessant perquè ens permet que si jo introdueixo, per exemple, la paraula patata, no, espera, i li dic que compti, ja m'està comptant que el 60%, he utilitzat el 60% d'A's, el 16,77% de P's i el 33,33% de T's, amb la qual cosa la part d'estudi inicial més feixuga, sobretot en nanos de primer d'ESO, que és d'obtenir els percentatges o comptar quantes lletres apareixen allà, ja la tinc superada. Amb la qual cosa, si els nanos són capaços de fer això, el que podem entrar ja és a debatre altres coses. A més, aquest programa és molt útil perquè també, donat un text, et permet comptar les paraules, potser et sabrà per paraules, quantes paraules, quantes patates ha utilitzat o quantes coses d'aquest estil. Si aquesta activitat
la combinem amb aquest full de càlcul, per exemple, que és un full de càlcul que està fet en OpenOffice, però de fet imagino que no hi hauria cap problema si el passéssim a Excel o qualsevol altre full de càlcul, permet que els nanos agafin aquestes dades que han obtingut, introdueixin els valors absoluts en aquí i es va fent automàticament el gràfic, amb la qual cosa els nanos a partir de les dades, i llavors el que poden fer és directament dedicar-se a analitzar els resultats que han obtingut. Amb la qual cosa penso que estaríem cobrint una miqueta, explicar una mica el canvi i buscar variacions de canvi, diversos valors. Aquesta activitat, quan la vaig el que m'agrada fer-la sempre és per comparar. A mi el que m'agrada sempre és comparar diversos autors, per exemple, diversos articles d'un mateix autor, però aquí el que vaig fer és, bàsicament, és, com que estàvem fent estadística, el que em va interessar d'alguna manera és veure com definien l'estadística en diversos articles de les diverses Wikipèdies, Wikipèdia en català, Wikipèdia en castellà, més que res per poder comparar les diferències entre els idiomes, que és una mica l'objectiu de l'activitat. Vull dir, que es tractaria que els nanos utilitzessin el programa per comptar la part d'estadística, que és l'estadística de la Wikipèdia en els diversos idiomes, entressin les dades, aquí col·locaríem la versió anglesa, la versió francesa, el castellà, català, alemany, i que comparessin, per exemple, l'ús de la vocal en diversos idiomes i veure les diferències. Es pot fer en paraules, es pot fer en grups de dues lletres, en grups de tres lletres, amb la qual la informàtica serveix en aquests casos per aconseguir dades a l'hora de fer l'estadística. Activitats d'ampliació per a diversos nanos, ja us podeu imaginar. Criptografia, per exemple, algunes ja les he comentades, comparar diversos textos d'un mateix escriptor o d'escriptors diferents, comparar utilització de grups de lletres per un determinat autor o paraules diferents, fins i tot. O, per exemple, les paraules que utilitza un determinat autor en diferents textos. Aquesta és una activitat de conèixer el món. Quan em vaig plantejar l'ordre amb el que col·locava les activitats, vaig pensar que em semblava més interessant que primer es coneixés el món, una mica com està organitzat, i després que anessin a conèixer tal com ells mateixos estadísticament. Llavors, aquí utilitzo, no sé si ho coneixeu, és una web que es diu Gapminder. Gapminder és una web sueca de l'Institut Karolinska. Hans Rosling és el director en aquest cas, i el que fa, i pel que em sembla interessant, és perquè ens hem de sortir una mica també del tipus de gràfics i d'estadístiques que passem als nanos. Els nanos veuen histogrames, veuen diagrames de sectors, des de P3 pràcticament. Per tant, la informàtica permet moltes altres coses. I aquest em va semblar francament un de les webs més interessants de tractament de dades estadístiques que han sortit últimament. Fixeu-vos, cada bombolla representa un país, està en el 2009, aquí tenim la renta per càpita per persona i aquí tenim l'esperança de vida. Podeu agafar el botonet aquest d'aquí baix, investigueu, remeneu-lo, aquí és una web franca molt interessant, i si feu clic en el play, el que veureu és l'evolució de la relació que hi ha entre l'esperança de vida i la renta per càpita per persona des de l'any 1800 i pico, que és quan tenen dades. Vull dir, aquesta gent el que ha fet és agafar les dades d'organismes oficials i traspassar-les a una pàgina web i adaptar-la a un sistema de gestió de les dades francament molt visual i que d'alguna manera, si vol, és una manera diferent també d'introduir les dades estadístiques en els nanos. Fixeu-vos, cada bombolla representa un país, això seria Xina, a mesura que va augmentant la població, la bombolla també es va fer més gran, si és més petita. Evidentment, si us fixeu, bueno, investigueu perquè realment no té pèrdua i és una web francament interessant. Si feu clic en aquí, el que veureu és diversos elements, diverses variables que podeu estudiar, i en aquí també doncs, les mateixes, amb la qual podeu fer creuaments de molts tipus de dades. Fa com qüestió d'un parell o tres de setmanes en el programa Redes l'Eduard Ponset justament entrevistava el creador, el Hans Rosling. Aquesta tecnologia ells ja no la tenen, l'han vengut a Google. Per tant, si voleu investigar també en el Google Docs, hi ha un gadget que et permet introduir-te en el Google Docs a la part de full de càlcul, amb la qual jo no ho he fet, però és possible de fer-ho, fer gràfics d'aquest estil. Per tant, també segurament a tenir present.
faig una mica de salt per anar aprofitant una mica més el temps que em deu quedar. Més amb possibilitats d'ampliació, l'estructura és la mateixa a tot arreu. Encertar la diana, faríem referència més una mica amb la diana. Faig un salt ràpid a les dues últimes, que potser serien les que... Aquí seria l'illa misteriosa, aquest també seria un programa de mostreig, intentar esbrinar la forma d'una illa intentant encertar només determinats quadrats. Aquí també s'introdueix el que seria el terme mitjana molt qualitativament. El millor jugador de la final és una web estadística de l'ACB. L'ACB està plena de dades estadístiques, les dades molt interessant, ho hi ha de tot. A més, ens permet també introduir l'aspecte de... Hi ha una fórmula que permet calcular el rendiment d'un jugador que li assigna una nota en funció del que fa. Per tant, també estaríem fent estadística i d'alguna manera també estaríem introduint coses de l'àlgebra, col·locades en el mig en el moment que trobem una relació entre diverses dades. Aquesta seria una clàssica del joc de la ruleta. Ja ho veureu, no té massa dificultat. Bàsicament és buscar casos favorables, casos totals. Sobretot, la part interessant dels jocs d'aquest estil, a mi sempre el que m'interessa més és establir l'equitativitat d'un joc. I una de les coses que penso que hem de transmetre com a professors de matemàtiques és que el que guanya el joc realment és la banca i que la resta de gent perd. I per tant, el joc seria qüestions de no jugar-hi. El que guanya és el que no juga. En l'activitat 9, el que m'interessava d'alguna manera és ja introduir els elements d'enquestes. Llavors, com a tals enquestes, però el que no volia és que la fessin, perquè fer ells una enquesta és bastant complicat, acaben preguntant lo típic, quina edat tens i coses d'aquestes, i llavors el que vaig fer és buscar una enquesta d'una web canadenca, que la tenen oberta a tothom, és una web que està penjada a la pàgina web, llavors tothom, qui vulgui, pot entrar, complimentar-la, i els resultats són oberts a tothom, de manera que si 150.000 estudiants dels instituts de Canadà contesten l'enquesta, tots els professors de matemàtiques de Canadà tenen accés a aquestes dades, amb la qual cosa el que tenim és una base de dades brutal amb les dades de tots els estudiants. Aquesta és una adaptació a l'enquesta, ara està penjada en el Google Docs, és un formulari d'aquests que presenten el Google Docs, i és una mica el clàssic, ets noi, noia, quin curs, quants idiomes pots mantenir una conversa, és una enquesta bastant llarga. L'objectiu de l'activitat no és que responguin a l'enquesta, que això seria en un apartat més posterior, sinó que una mica el que m'interessava en aquesta activitat és que els nanos, sobretot, el que analitzessin són les preguntes de l'enquesta, que a partir de les preguntes veiessin que hi ha variables diverses, que n'hi ha quantitatives, que n'hi ha qualitatives, que no totes es mesuren de la mateixa manera. Per tant, en aquesta activitat, l'objectiu, més que omplir l'enquesta, que això podria ser-ho també, el que seria és analitzar les preguntes que surten a l'enquesta i que fossin capaços, a partir d'això, d'entendre com està estructurat i què és el que volem i què és el que demanem amb això d'aquí. Quan acaben, ja veieu que és llarga, s'envia i tot això queda guardat en un document de Google Docs. En principi, la idea seria que estigués accessible a tothom. I hi ha l'última és una que he començat a introduir aquest any, l'he introduït a segon, però jo crec que primer també es poden fer, és una webquest. Les webquests són com petits treballs de recerca, petites investigacions, on als nanos se'ls dona molt poca informació, se'ls diu les tasques que s'han de distribuir i què és el que han d'obtenir al final. Llavors, a partir d'aquí els nanos treballen independent. Vindria a ser com una mena de crèdit de síntesi final de curs. Tampoc es fa per parelles, sinó s'acostuma a fer en grups de 4 o de 5 persones, per tant és un grup més ampli, i requereix més temps. No és una activitat que es faci en 2 hores, és una activitat que acostuma a fer-se, bàsicament, podem fer-la perfectament en 2 setmanes. Hi ha un inici, hi ha una introducció, on s'explica què és el que s'ha de fer, s'intenta posar-li una mica de salsa, perquè sigui atractiu també pel que estem fent, quines són les tasques que s'han de fer, quin és el procés, aquí diríem les persones del grup quines han de fer això, quines han de fer allò, quines han de fer allò altre, quin és el resultat final que heu d'obtenir, i a partir d'aquí el que es deixa és temps perquè els nanos vagin fent. I finalment el que hi ha és un procés d'avaluació. Aquí hi ha l'avaluació on s'especifica què és el que volem avaluar amb això, els nanos ho tenen present, per tant saben què hem de fer i com els avaluarem, i aquí el que tenim és catalogat. Per la tasca 1, suficient, aprovat, posar nota al final. Aquesta seria una webquest, l'he provat aquest any, aquesta no, n'he provat una semblant del teorema de Pitàgores, i m'ha semblat que és una activitat francament molt interessant, sobretot si hem de treballar amb ordinadors. Aquesta està pensada per treballar amb dos vessants, una vessant per treballar amb els diaris en paper i l'altra vessant per treballar amb els diaris a internet, per veure com s'estructuren, quines són les divisions, diferències entre uns i altres.
I, si de cas, aquesta seria una passada ràpida i, si és en Jorge, no m'atabà. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi semblat interessant. Aquesta és meva. Ah, no. Tu teniu un llibre que... No, però si no sé on posar-la.